¿Y qué vas a ver con la robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Santana comptarà amb dos nous edificis d'habitatges de lloguer a un preu assequible. Celebració a Gandia dels Àngels Custodis, amb l'homenatge al Policia Nacional Ivan Morán. Santa Anna comptarà amb dos nous edificis d'habitatges de lloguer a un preu assequible. Una promoció que a més suposa una fita en l'immobiliari per diversos motius. El primer perquè es tracta d'una promoció realitzada en sòl públic de l'Agència Valenciana de l'Habitatge per una concessió de 75 anys. El segon motiu perquè amb aquesta promoció per primera vegada una empresa es beneficiarà d'una rebaixa de l'import de l'ICIO, una de les mesures anunciades en el seu moment per l'Ajuntament per a intentar resoldre el problema de la falta d'habitatge. De fet, l'empresa aconseguirà una reducció del 95% d'aquest impost, el que li posa un estalvi d'entre 350.000 i 400.000 euros. I el tercer motiu perquè es crearan 108 habitatges que aconseguiran pal·liar la falta d'oferta d'habitatge de lloguer i, a més, a un preu raonable, 500 euros en garatge inclòs. I suposa, a més, l'adhesió de l'Ajuntament al Pla Vive de la Generalitat. Els habitatges començaran a construir-se en dos solars pròxims al Palau de Justícia a principi de 2025 i s'espera que estiguin finalitzats al juny de 2026. Per cert que respecte a incentius de l'Ajuntament de Gandia per a potenciar l'habitatge, aquesta setmana coneixerem noves mesures. Des de la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Gandia han presentat este matí el projecte Infància als barris, una iniciativa mitjançant la qual la cultura serà més accessible pels més menuts, des de tots els districtes de la ciutat. La finalitat és descentralitzar les activitats lúdiques programades des de l'Ajuntament. La veritat que és un projecte que es diu La infància als barris, que el que pretén doncs, és portar la cultura i les activitats que l'Ajuntament organitza per a la infància a tots els barris dins de la línia de descentralitzar els actes que l'Ajuntament organitza, que al final sempre queden un poc en la zona central i la veritat que poder arribar a cadascun dels xiquets i xiquetes, visquen on visquen, doncs, és una de les nostres prioritats i este projecte va néixer a línia. Tots els divendres a partir d'ara, a través d'aquesta iniciativa, es duran a terme diverses activitats incloses en una programació que engloba circ, teatre i altres opcions lúdiques pels més menuts i les seves famílies. També el donar espais d'oci lúdics i culturals, no sé, que traguen als xiquets un poc de les pantalles o de... Els divendres sabeu que són el dia en què menys extraescolars fan els xiquets i xiquetes, i pensaven que era un dia doncs, per passar la vesprada en família, per estar al carrer, que al final també és de lo que se tracta, de que aquestes activitats siguin molt fàcils d'accedir a elles, tant per als més xicotets com als més grans. Més de 100 persones han plenat el pati d'armes del Palau Ducal d'Esborja, convertit avui en l'escenari de l'acte institucional de la Policia Nacional. Com és habitual, el 2 d'octubre celebren el dia del seu patró, els Sants Àngels Custodis. Cossos i forces de seguretat, familiars, membres de la Corporació Municipal i Societat Civil. Totes aquestes persones han acudit a l'acte institucional de la Policia Nacional. Un acte protocolari en el qual ha destacat l'homenatge al Policia Nacional Ivan Morán Pérez, que va morir la setmana passada quan un conductor embriac atropellava amb el seu vehicle a la gent, que circulava amb motocicleta. Els seus familiars han arreplegat la condecoració durant l'acte i també s'han lliurat condecoracions al mèrit policial i a la col·laboració amb la Policia Nacional. I parlant de reconeixements, enguany també es commemora el bicentenari de la Policia Nacional. Dos segles d'història pels quals els i les agents de la Policia Nacional de Gandia s'han mostrat orgullosos de formar-ne part.
comença un nou curs escolar. I en el cas de Berreguard, el fa promocionant una sèrie d'itineraris cap als centres educatius per a desplaçar-se amb totes les garanties de seguretat. D'esta manera, l'alumnat de quart, cinquè i sisè del Col·legi Gregori Mayans i Siscar han conegut el projecte denominat Camins Escolars Segurs, de la mà de Manu Pérez, l'agent de la policia local redactor del projecte. Es tracta d'una iniciativa del cos de policia local de Berreguard i la regidoria d'Infància, Adolescència i Joventut per a fomentar que xiquets i joves facin el seu recorregut diari de casa a l'escola a peu, de manera autònoma. El recorregut compta amb un total de 7 itineraris senyalitzats amb els següents punts d'eixida: plaça del Tirant, plaça d'Espanya, plaça 9 d'Octubre, plaça de Bassano, el parc del carrer Auxes Marc, la ronda dels esports i, finalment, la plaça del País Valencià. En concret, este projecte es va posar en marxa l'any 2021 i pretén ser un bon punt d'eixida per abordar reptes més amplis que ha d'afrontar la població de Berreguard, com és aconseguir un model de mobilitat més sostenible i la reflexió respecte als drets dels xiquets. Cal assenyalar que el projecte està subvencionat al 100% a través del Pla Reacciona de la Diputació de València. Per cert, totes les rutes escolars es poden consultar i visualitzar a través de YouTube. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha perdut este cap de setmana la final de la Lliga Valenciana front al Maderas Sorli Benicarló per 67-63 a domicili en casa de Benicarló en el pavelló municipal del municipi castellonenc. Els gandians, els d'Alejandro Mesa, van disputar molt bé el partit, van arrencar en unes condicions espectaculars. El primer període acabava 16-22, un període que es va veure eclipsat pel segon, precisament, on es van dormir els jugadors d'Alejandro Mesa i Manu Herrera. 15-7 al final del segon quart, que donava una mitja de 31-39 per als benicarlandos. Ja el tercer període era també per als gandians, 16-19, però l'últim quart, 20-15, donava finalment la victòria per al conjunt dirigit per Santiago Cerdán i finalitzava amb eixe 67-63 per al Madera Sorli Benicarló. Això sí, a pesar de la derrota, el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha demostrat que és un equip que pot jugar de tu a tu, que pot enfrontar-se a qualsevol rival de la segona FEB, de l'Alep Plata d'esta temporada, i eixa és la millor lectura i, a més, la més gran que es pot fer del partit de la final de la Lliga Valenciana. No hi haurà un rival al que no li puga disputar amb la plantilla que ha confeccionat la direcció esportiva del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. No hi haurà un rival al que no es puguen enfrontar i que no puguen guanyar durant la temporada 2024-2025 en l'Alep Plata. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.